Pues comencem explicant el que és un adult jove o el que representa que és. Aquí ningú que se senti ofès si té més anys del que es considera, eh? Que jo soc la primera i em sento molt jove. I després, quantes persones així hi ha en aquest país? ¿Vale? La primera resposta és no ho sabem. Per què? Perquè no hi ha dades. ¿Vale? Ja comencem bastant malament. ¿Vale? No hi ha dades específiques generals en aquest país del que es considera un adult jove, ni per tipologia de malaltia o hematològica. D'una banda, tenim, sí que tenim quants nens hi ha amb malalties oncohematològiques, amb càncer, i tenim quants adults hi ha, però no tenim el gruix del mig, diguem. ¿Vale? Nens, sí que tenim les dades que el que es considera un nen amb càncer és menys de 14 anys. ¿Vale? I després hi ha unes dades que les registra la Red ICEJO, que és el registre de tumors de nens, ¿vale? De la Societat Espanyola d'Oncomatologia de Nens. I després hi ha els adolescents de 15 a 19, que hi ha algunes dades també al registre del Red ICEJO. Llavors, en leucemes i linfomes hi ha 832 casos totals, ¿vale? D'adolescents de 15 a 19. I després tenim tots els adults, que és a partir de 19, allí eres un adulto, diguem, fins a un senyor molt major de 90, de 100 anys, diguem. Llavors, en aquestes persones, ¿vale? Calculem uns 6.000 casos anuals de leucèmies i uns 12.000 de linfomes. Allà sí que hi ha específic, eh? Hodgkin, no Hodgkin, etc. ¿Vale? Que ho calcula pues, en dades de la Societat Espanyola d'Oncologia Mèdica i de la Red Espanyola de Registros de Càncer, ¿vale? I llavors sí que hi ha una previsió per 2024 de 15.000 nous casos de càncer en general en menors de 45 anys. Però no tenim els datos, ¿vale? Llavors, si calculem el que hi ha als Estats Units, ¿vale? Calculant que una persona per cada 1.000 habitants, que és la incidència de leucemes agudes, podríem considerar que cada any a Espanya hi ha entre 4.000 i 5.000 nous diagnòstics de leucemes agudes i linfomes agressius entre persones entre 15 i 35 anys. Després veurem que en l'adult jove, que seria 19-39, ¿vale? Ahí nadie ha ofendido, serien més o menys unes 3.500 persones. ¿Vale? Però com veieu, nadamos entre datos un poco así. ¿Vale? Aquí és el que us explicava. ¿Vale? El pacient infantil i adolescent, que és entre 0 i 19 anys, en aquest país està tractat amb una unitat de hematologia de nens, pediàtric, hospitals de referència, infantils. ¿Vale? L'infantil és el menor de 14 anys i l'adolescent és el menor de 19. I si una persona és diagnosticada sent menor de 18, normalment s'intenta mantenir-la el màxim de temps en un hospital infantil i hi ha un moment que han de fer una transició, que es diu, cap a un hospital d'adults. ¿Vale? A vegades no és possible i quan compleix els 18 directament és tractat en un hospital d'adults. ¿Vale? I a partir dels 18-19 anys, el pacient directament està tractat en un hospital d'adults. I es considera un adult jove la persona entre 18-19 i 39 anys. ¿Vale? Això és el que es considera als Estats Units. Allà, que és adolescent and young adult, ¿vale? És el pacient entre 15 i 39. I hi ha unitats específiques, evidentment és sanitat privada, en la que es tracten tots en la mateixa unitat. ¿Vale? O sigui, si tu tens entre 15 i 39 anys, et tractaràs amb una unitat específica d'AIA. ¿Vale? Llavors, estarà específicament pensada per tractar-te no només mèdicament, sinó amb totes les teves necessitats, específicament cobrint doncs, les necessitats que tu tens. Evidentment, la realitat sanitària dels Estats Units té moltes mancances que coneixem i és molt allunyada de la que doncs, vivim aquí, que també tenim moltes coses boníssimes que no tenen allà. No? Aquí, per exemple, pues, bueno, perquè veieu una realitat que molts de vosaltres segurament heu viscut o semblant, de la Sara, que alguns coneixeu, no? En 18 anys, l'últim que t'esperes, 18, llama-li 20, llama-li 25, és que et diagnostiquin un càncer, no? Ho podeu llegir i aquí, pues, una cosa que pot passar a moltes persones, no? Vaig ser tractada en una unitat d'adults perquè acabava de complir els 18. En aquest cas, la Sara deia, no sé què hagués preferit, no? Si en un hospital de nens o un d'adults, però era de llarg la més jove sempre. No? I encara em mirava molt, em tractava molt bé. Em mirava molt, per què? Perquè era la rara, era la joven, no? La majoria de la gent és molt més gran.
Llavors, el pacient adult jove doncs té unes necessitats diferents, no? A la resta. Les necessitats, en realitat, els temes són els mateixos. El que canvia potser és el tema concret dins del gran tema, no? En l'àmbit social, doncs, bueno, els estudis concretament sí que és un tema concret, no? De l'edat, però la feina al final és igual, amb 55 també estaràs treballant, no? Però potser dins de la feina, doncs, evidentment, si tens 19, 25 o 23, doncs, potser la teva vida laboral ha estat molt més curta, amb la qual cosa un parón de no sé quants anys, evidentment, és un buit al currículum que potser et preocupa molt més després a l'hora de tornar a treballar que amb 62, no? O algunes especificitats doncs, molt pròpies d'aquesta edat, no? Els tràmits i productes financers. Jo ara, a part del projecte Coral, estic com molt ficada també amb el tema del dret a l'oblit oncològic. No és el mateix que tirin enrere una assegurança per comprar-te una casa o un crèdit, si tens 27 anys o 32 i tens tota la vida per davant, no? que potser si en tens 60 i pico i potser ja tens les coses més organitzades. No? Llavors, al final, el càstig del dret a l'oblit oncològic doncs és molt bèstia igualment, però potser és més fort si ets més jove, no? Perquè et capen directament de cop. No? La vivenda, sobretot si t'has de moure, al final retroalimenta tot, no? Si estàs fastidiat per la feina, perquè no has pogut tornar a treballar, perquè el teu currículum té molts anys de buit i llavors la vivenda a Barcelona és caríssima i després, bueno, etcètera, etcètera. La família, qui et cuida, no? Pues, amb 19 anys, pues, segurament et cuiden els teus pares. Amb 60 i pico, pues, segurament no, saps? O amb 30 i pico, potser tens fills petits i t'acaben de diagnosticar una leucèmia. El tema de la parella, de la sexualitat, el tema de la fertilitat, si diagnostiquen amb 58, potser no és un tema que et preocupi gaire, per no dir gens. Amb aquestes edats probablement et preocupa. Els amics i l'entorn, a l'àmbit personal, la gestió emocional, això és, evidentment és un tema transversal a qualsevol tipus de malaltia greu, no? I d'edat. L'autoimatge, probablement la imatge i l'estètica, en alguns temes poden tenir coses més específiques en aquestes edats. La vivència de l'estància hospitalària, això preocupa en qualsevol edat, però evidentment amb aquestes edats sou molt, molt pocs els que sou diagnosticats de les temes i informes en aquestes edats, amb la qual cosa et sents una mica, hola, estoy solo aquí rodeado de gente mayor, no? La comunicació i la vivència compartida. Llavors, jo aquesta dada és de fa molt poc, bueno, l'he trobat jo fa molt poc, però és de 2021, i sí que m'agradaria compartir-la perquè és bastant bèstia, no? Titula Un grup d'edat sin enfoque único. O sigui, vaig descobrir que la supervivència dels nens amb leucèmia, un tipus concret de leucèmia i un tipus concret de linfomes, la supervivència en els últims anys havia crescut bastant, diguem. Amb adults, el mateix. I, en canvi, amb l'adult jove als Estats Units no havia crescut tant en comparació amb els nens i amb els adults. I és molt bèstia, realment, perquè al final són joves, no? Per què? Per lo mateix, perquè no hi ha dades. Llavors, si no hi ha dades, els assajos clínics aquí estan enfocats o a nens o a adults. Els qüestionaris aquí estan enfocats o a nens o a adults. Hi ha qüestionaris sobre qualitat de vida específics per a aquesta gent? No. Estan homogeneïtzats i les preguntes són específicament pensades per a aquestes persones? Tampoc. No? Llavors, era molt bèstia. Només en el 20% dels estudis clínics en fase 3 realitzats que incloïen adolescents i adults joves van obtenir dades sobre la qualitat de vida dels pacients durant el tractament i després. I en aquests estudis en què demanaven aquestes dades, no hi havia ni coherència ni estandardització en els qüestionaris. Amb tant, no podien ni comparar ni estadísticament representar. Amb la qual no recojo datos, por lo tanto no tengo datos, por lo tanto no existen, no, estas personas. I, bueno, és representatiu, no? Que al final no hi ha foc ni hi ha dades, no? Per tant, no existes, no? Si no hi ha datos.
sigo. Bueno, això és el que us he explicat. Llavors, ja fa uns anys que vam fer a la Fundació. Vam dir, bueno, pues vamos a buscar los datos, no? A Espanya. Llavors, vam fer un estudi amb la participació de 400 pacients que havien patit leucèmies agudes o linfomes agressius entre 18 i 35 anys. ¿Vale? Van contestar una enquesta online bastant llarga, 25 minuts, sobre moltíssimes àrees que us he explicat i més. 400 persones i també uns grups focals i entrevistes. ¿Vale? I vam, bueno, vam tenir aquests resultats. Us passo el vídeo. No vull anar mal de temps, però crec que val la pena el vídeo. Bueno, tinc 9 minuts, l'altre... Bueno, si no us ho passo al final del vídeo, ¿vale? Els resultats us ho puc passar al final si tenim temps, doncs és més fàcil. Bueno, els resultats en general són molt horribles, ¿vale? Us faig spoiler, després us passo el vídeo que són 5 minuts, ¿vale? Llavors... Què van fer? Els resultats aquests es van compartir en societat. Ostres, vale, este tipus de pacients empieza a existir, tenen sus necessitats, etc. I vam dir, bueno, pues vale, ara hay que empezar a fer algo, no? Llavors vam contactar amb un dels hospitals pues, que té un servei d'hematologia gran, amb pacients molt diferents, no? Pacients també que venen de fora, un volum important, i que té un observatori d'experiència al pacient important com és l'Hospital Clínic. Vam estar parlant i vam dir, per què no intentem fer alguna cosa? I vam posar-nos d'acord per intentar analitzar més micro, no? De dir, quina és l'experiència dins d'un hospital com a model? Anem a triar el clínic, per exemple, ¿vale? I de dir, què passa, no? Què passa des del prediagnòstic quan una persona o ve d'un altre hospital derivat o ve d'urgències? Què passa en tot? Qui l'atén? Com se l'atén? Quina documentació se li dona? Tot, realment, no? O sigui, qui li parla, se li deriva a fertilitat, se li deriva a psicologia, a treball social, i el de fora, on dorm, té un pis, no té un pis, etc. No? Els objectius eren una mica aquests, al final, Estamos en ello. Primer, definir un baròmetre, un llibre blanc, una... Sí, sí, dieu-li com vulgueu, o sigui, un llibre que digui aquesta és la situació, això és el que ens hem trobat, no? I aquests són els indicadors de bones pràctiques, el que seria ideal que tothom fes, no? La carta dels Reis Magos, ¿vale? Però bajada a la realitat, perquè no val, jo crec, dir, ui, sí, tots els hospitals públics d'Espanya han de tenir un gestor de casos, que coja el paciente, uno para cada paciente, y que lo lleve de aquí a allá, a todos lados, y que esté súper bien acompañado, perquè això no és factible, no? Llavors, què hem de fer? Tenir aquestes bones pràctiques i unes recomanacions, intentar buscar les eines realment, bueno, que siguin realment factibles, no? Que no sigui algo absolutament, bueno, irreal, no? Unes eines que no només permeten al propi centre autodiagnosticar-se i veure en quin punt està. Hi haurà centres que ho tindran molt desenvolupat i altres centres que estaran a la cola, diguem, que cada centre miri en quin punt està. I després tenir una caixa d'eines i recursos online lo suficientment àmplia per anar nodrint-se, per anar ajudant els centres i els pacients i els cuidadors, per anar, bueno, acompanyant el pacient, buscant els recursos, més igual si són de la Fundació Carreras o de la Fundació de Jaén de no sé d'on, no? Perquè al final podem redirigir on no arriba l'hospital, arriben les associacions i les fundacions, no? El que vam fer és juntar-nos Fundació Clínic i la Unitat d'Experiència del Pacient i una consultora de salut, que és Atenea, per dir, vale, doncs anem a fer primer aquest estudi al clínic, després no vale solo hacerlo del clínic, perquè si només funciona el clínic, llavors és una tonteria, no? Quan el tinguem fet, acabat, que estamos ahí casi, revalidar, ens donin el que hi ha hematologia, els pacients que han participat, perquè el pacient sempre ha estat en el centre del projecte, els pacients que formen, després ho veureu, una, bueno, no m'avanço, revalidar-lo amb dos o tres centres més, no només a Catalunya, ¿vale? Que funcioni, que no solo sea pel clínic, no? I un cop, escalar-lo a nivell nacional, que tothom ho faci servir realment, no? Una cosa que no volíem fer, que això va ser molt idea del Joan,
de dir, vale, el pacient sempre ha estat al centre des de l'informe de joves amb leucèmia. Però en aquest cas no només volíem que el pacient participés en el focus group, sinó que hi hagués com un comitè, que la Vivi, la Clàudia, formen part, que ens seguís i ens vigilés. No fos com, ah, nosotros que somos de la fundación y del clínic y sabemos un montón, vamos a hacer cosas por vosotros. No, no, que sabeu més sou vosaltres, no? Llavors, que fos com un comissió de seguiment, jurado de pacientes, no sé com dir-li, que estigués allà i digués, pues estos resultados son una mierda, o sea, pues no, pues sí, o oye, muy bien esto, pero esto habrá que acabar de hacerlo mejor aquí. I que fos una mica com un patronat del projecte. Llavors, bueno, aquest jurat de pacients, no digo todos los nombres, pero bueno, son 11 persones que coneixen molt bé el sistema, que han superat leucemias o linfomas, 5 homes, 6 dones, actualment tenen entre els 28 i els 45 anys, però tots van ser diagnosticats entre els 18 i els 38, tractats en diferents hospitals i diferents comunitats autònomes i molts d'ells van ser sotmesos a trasplantaments i alguns a CARS i col·laboren amb associacions i coneixen bé el sistema sanitari i la realitat del pacient, amb la qual cosa poden fer bé aquest paper que els hem demanat que facin. Bueno, aquest és el desenvolupament del projecte que us hem comentat abans. Estem en aquest punt, anàlisis. Hem acabat l'anàlisi, estem en el punt, diguem, d'acabar de consensuar els resultats. Formarem aquest baròmetre, caixa d'eines, etc., per establir aquest prototip. La idea després és validar-lo amb els altres centres i disseminar-lo a nivell nacional. ¿Vale? Bueno, aquí això jo crec que m'ho passo una mica perquè ja ho coneixeu, les tres parts de la malaltia, no només... És un projecte enfocat al moment del diagnòstic, a tots els moments, diagnòstic, tractament i llarga supervivència, no només en el moment de s'acabar el tractament, sinó largo tiempo després. El pacient, leucemies agudes, linfomes agressius, ¿vale? Aquí, bueno, també ho coneixeu, al final no només el pacient que ha rebut tractament de quimio i ràdio, sinó també pacients trasplantats, autòleg, al·logènic, pacient desplaçat, aquí també hi ha tota la problemàtica del pacient que ve de fora, que s'ha de buscar un allotjament aquí a Barcelona per molt temps, bueno, totes les complicacions, i també bueno, el pacient que té recaigudes o el pacient de paliatius. Aquí bueno, la definició que ja us he explicat una mica, és el pacient de 18-39, amb les patologies que us he comentat, tractat en un hospital d'adults de referència, llargs períodes d'aïllament i múltiples reingressos, un alt impacte emocional i social a la família, als cuidadors, crec que tot això ja us he explicat, i volia acabar més aquí. ¿Vale? Una de les eines que estem començant a treballar, ¿vale? Perquè serà una eina que ajudarà molt, jo crec, a l'hematòleg, al pacient i al cuidador, l'acompanyant, ¿vale? Seria una web, digués, que fos molt específica d'aquestes malalties, ¿vale? Perquè jo crec que si busques càncer en general, al final no tiene que ver un càncer de pàncreas, un càncer d'una altra cosa, que fos aglutinada, saps? Perquè jo crec que trobes... Ara busco en associacions que hi ha contra el càncer, ara busco... que no sé què, ara busco no sé quantos, no? I és important que aglutini tots els recursos, que és igual si és d'una associació o d'una altra, no? I després que sigui rigorosa, que la informació mèdica que hi trobi sigui supervalidada, saps? Per doncs, metges reconeguts, inclús per la Societat Espanyola de Hematologia, no? Llavors, aquí us he posat una mica com tipo, com me la imagino jo, està tot en un work in progress total, però... Per exemple, una web que tingués una triple entrada, no? Que tu puguis entrar com a soy paciente adulto joven, com a acompanyat o soy hospital. No? Per exemple, que tu tinguessis un submenú per moment, no? Diagnóstico, tratamiento, seguimiento, futuro, larga supervivencia. Per exemple, si entressis a diagnòstic, tu poguessis estar en entiende mejor tu enfermedad, cómo hablar de ello con los demás, estética, imagen, fertilidad, temas sociales... Entiende mejor tu enfermedad, per exemple, pues poguessis tenir exemples, no? Estaries al principi a tot. Què és la medula ósea, com funciona? Què és una leucemia, per què ocorre? Què és un linfoma, per què ocorre?
Molt el diagnòstic, informació de les proves diagnòstiques, molt, molt important, que proves són, si duelen, no duelen, perquè hay que esperar a los apellidos, ¿no? Glosario, ¿cómo hablar de ello con los demás? Pues tips de comunicación con tu entorno, ¿tienes niños pequeños? Etcétera, ¿no? Cosas como muy concretas, temas sociales, ¿qué papel desempeña el trabajo social? Buscador de ayudas y servicios de entidades por provincias, bajas laborales, prestaciones, cosas como muy concretas, ¿cuándo pedirte la baja? ¿Qué implica pedírtela? ¿Sabes? Y en cada momento, pues yo qué sé, otros temas a tener en cuenta, pues apoyo psicológico, manual de higiene bucodental, eso son cosas como muy patitas, ¿no? Pero que al final también es una cosa importante, ¿sabes? Alimentación y recetas, mascotas y cáncer, a mí me han preguntado 20 vegades. Después del trasplante, ¿puede estar mi perro en casa? Claro, supongo que la típica cosa que dius, en serio, le voy a preguntar esto a mi médico, pero potser ya sin caso pregunta, ¿sabes? Cáncer y sexualidad, temazo enorme, que segur que a mucha gente le fa fins i tot cosa preguntarle al médico, y a mucha gente le importa, y a mucha gente jove, ¿sabes? El acompañante, o sea, cómo acompañar de la mejor manera posible, guiar al cuidador, cuidarte para cuidar, discusiones y comida. Yo ahora estoy preparando todo un documento porque me trobo que la gente, el cuidador, es troba después a casa amb molts problemes al voltant de tenir discussions amb el pacient respecte al menjar, respecte al que como, cuando como, si comes poco, si comes mucho, si esto, no, y barallas, entre comillas, para el menjar. Vale, pues vamos a hacer algo para todo, evidentemente, validado, para metges, para profesionales, ¿no? Pero temas sociales, pues al cuidado. También le importa saber si es pot pillar una baixa para cuidado un familiar, la llei de dependencia, comparar això a la empresa, etcétera, etcétera. Y el hospital. La realitat del pacient adult jove, trobar-te l'informe, el baròmetre, les eines d'autodiagnòstic, recursos per ajudar a l'hospital a poder explicar la leucèmia. Pues potser els podem donar uns kits en blanc perquè puguin guixar ells en el moment del diagnòstic i explicar-ho, uns descarregables, unes carpetetes, la comunicació medicopacient amb les recomanacions, amb els tips, etcètera. Els recursos, que ells tinguin el mapa de recursos i puguin dir, no dic al metge, qui toqui, no?, amb les recomanacions. Mira, puedes ir aquí y hay estos servicios, ¿sabes? Que puguin sol·licitar material del programa, etc. Són idees, eh? I, bueno, la gran pregunta final, pues, ¿por qué Coral? Pues perquè Coral és una agrupació de persones que canten a coro. Coral és un invertebrado de pequeño tamaño que vive fijo en el fondo del mar formando colonias de millones de individuos unidos entre sí. Y Coral es el nom del bebé de la Nadia y Alfonso, que es un expaciente de linfoma de aquest hospital, supervivent contra tot pronòstic perquè pobret meu li passava tot cada 2x3 i col·laborador de la fundació del projecte i em deixa sempre posar la foto del seu bebé, que es diu Coral, i que és molt mona i el fa molt feliç, i per això es diu Coral. Moltes gràcies. Em dic Bernat Carreras, soc psicòleg clínic aquí a l'Hospital Clínic i des de fa 2 anyets que estic a la secció de hematologia. Treballo a més al Pacte Nacional de Salut Mental, a presidència, i des de fa temps també em dedico a la formació tant de residents com de futurs estudiants i residents de psicologia clínica. Possiblement sóc la persona que menys sap de leucèmia i linfomes d'aquesta sala, així que disculpeu-me, la meva expertise té a veure amb un altre tipus d'acompanyament que ara sí adapto i amb l'ajuda de molts de vosaltres en aquest àmbit de l'hematologia. Per tant, disculpeu-me els errors, les omissions. Vull agrair a la Fundació Carreras i a l'Alessandra també tota la feina des del primer moment que vaig arribar per aquest acompanyament off the record, no?, que fan, i també a l'Observatori Especial Pacient, perquè fa goig tenir un grup de persones que s'ha interaccionat més amb la gent com l'Eva, però sí que és un grup gran que participa i enriqueix la tasca assistencial. I d'això va la meva xerrada, seran uns 10 minuts, he preparat també un vídeo, si ens dona temps. En primer lloc, per contextualitzar qui som, és un grup bastant gran de psicòlegs clínics aquí a l'hospital. Concretament són tots aquests. La psicologia clínica de la salut és una disciplina que, a diferència de
l'arquetip del psicòleg clínic o psiquiatre que tracta trastorns mentals, ens dediquem a l'acompanyament de persones que estan en un procés de malaltia. Per tant, aquí a l'Hospital Clínic es podeu imaginar que hi ha molts programes que se'n beneficien d'aquesta atenció. Concretament, a hematologia, en tenim dos professionals, dos psicòlegs clínics que treballem en aquest àmbit, dos a oncologia, una neuro, dos a gine, una nefro, i va amb convenis. Una mica el plantejament o la idea és no només tractar símptomes, com tu, per exemple, tens un trastorn de pànic degut a una situació que has viscut, sinó també un acompanyament als pacients i als familiars durant tot el procés de malaltia, tant abans com després. Per tant, projecte coral, com us podeu imaginar. Quina és una de les idees que us volia transmetre avui? Doncs la importància de la comunicació. Estudiant a fons aquest informe, que realment està molt, molt ben fet, aquest estudi, veiem que hi ha molts gaps a nivell comunicacional. Alexandra Angela Coulter comentava que en esta época en la que la sanidad es tan técnica y está tan fragmentada, la personalización de la asistencia es uno de los valores más preciados de los pacientes en todo el mundo. I és que, com diu una persona a la que admiro molt, la Montse Esquerda, estem acostumats, i més en l'Hospital Clínic, a les tècniques del high-tech, a tot allò que té a veure amb la tecnologia, amb els tractaments, amb la supervivència, i cultivem poc, ensenyem poc, treballem poc el high-touch. Totes aquelles habilitats que tenen a veure amb la comunicació, amb les notícies, amb l'acompanyament i amb totes aquelles tècniques, podríem dir toves, no? Però que cada cop més es van inserint en els graus de medicina, en els graus d'infermeria, de psicologia clínica, de treball social, etc. No? Però aquí, en l'Hospital Clínic, ens falta una mica més de tradició, d'empenta, i com ens han dit els pacients, perquè hem de prendre nota, és un informe que no podem caure en la condescendència, no podem caure en un punt de dir que bé que ho fem, perquè no? Hi ha moltes boletes vermelles, com us ensenyarà la Jessica, i boletes vermelles per tots els col·lectius, per psicologia, per infermeria, per medicina, i hem de prendre nota i hem d'actuar. Com? Possiblement amb coses que tenen a veure amb les que passen i normalitzem a l'hospital. Si heu vist el vídeo, disculpeu-me la repetició. Està l'ordinador al principi, eh? No, però el vídeo en si no l'has anat. No està? Era com una foto, no? Si no n'hi ha... Sí, no s'ha vist a preu. Són allà dos cops, el vídeo. A dalt, a l'esquerra. Vale, doncs ens quedem sense vídeo, torno a la presentació. Aquest vídeo és d'una pel·lícula que es diu Amar a la vida. No ho sé, no us preocupeu, no, perquè és contextual i puc aterrar. Ara bé, necessitaria ajuda si podeu tornar a connectar. Aquí, sí, exacte, la segona. Sí. Aquest vídeo el que intentava il·lustrar és una pacient que enmig d'una exploració mèdica doncs passen tots els metges amb una actitud molt respectuosa cap a la pacient, preguntant tot, però molt invasiva. No? Veus com els diferents metges palpen, exploren, parlen en terminologia mèdica, inclús quan acaben tot, no? Després d'una sèrie de bromes, el cap de servei li diu al resident agradezcan-li a la paciente por esto, que es queda el resident agraint a la pacient. No? És una escena còmica, però molt quotidiana. I a vegades ens passa als professionals sanitaris que tendim a normalitzar situacions pel dia a dia, com administrem la informació, com interaccionem amb els pacients, que ens cal de tant en tant un toque d'atenció i de veure que no ho estem fent prou bé. No? I aquella imatge doncs, reflexa molt bé una cosa que està molt ben muntada per la formació, però que a vegades deixa una mica deshumanitzada aquesta assistència. No? L'educació sanitària moderna promueve el desapego emocional de los profesionales, la distància afectiva i la neutralitat clínica. Com veieu, els logos de la Fundació i del Clínic són el que li diuen insights o printing points, no? D'aquests que s'han identificat en aquest estudi que s'ha fet. No? Els pacients perceben un excés d'informació inicial i un llenguatge desconegut per ells. En alguns casos, la comunicació és incomprensible pel pacient. Des de fa anys, per mi, el tema de la comunicació és molt important. Fa 3 anys vam publicar aquest article amb la Montse Esquerra, que intentava
donar eines als diferents col·lectius, moments professionals de la formació, des d'estudiants de grau a estudiants o residents de cadascuna de les disciplines, en com comunicar amb les notícies. No? Això ho havíem fet en una època i després ens vam trobar en ple Covid, en el que a vegades la informació, inclús de mal pronòstic, la donaven metges que no havien tingut l'experiència directa amb el pacient. En el cas de l'hospital on treballava, metges jubilats que no es podien excusar amb el pacient, que potser eren de cirurgia, es dedicaven a comunicar amb la notícia al pacient. Ho podem imaginar, no? I no era la tradició o l'expertesa d'aquells pacients. En aquest estudi, o en aquest article senzillet, simplement posem exemples, tips de com comunicar, enfocats sempre als metges. I de la mateixa manera, vam fer aquest petit tríptic en diferents idiomes per intentar objectivar, canalitzar, comunicar, estructurar com ha de ser aquesta comunicació. Insisteixo, moltes de les coses són de sentit comú, però a vegades per la pròpia deriva, no per la manca de formació, sinó per l'automatisme, perquè perdem de vista aquesta mirada més empàtica, ens perdem en detalls. No? Quines són les necessitats d'atenció psicològica? Doncs, clar, jo tinc molta sort, perquè ara tothom em parla d'atenció psicològica, però no sé si tot depèn de l'atenció psicològica. No sé si realment necessitem posar més psicòlegs clínics. M'encantaria que sí, però potser som l'hospital que més ràtio té de psicòlegs clínics. Què ens està passant? Què hem de fer? Com podem atendre aquestes necessitats? De quin moment podem ser més eficients? Com podem fer un grup de pacients joves amb leucèmia per quan acaba tot el procediment i et quedes amb una sensació de desaufio i que ho com mi vida ara, no? Tot això cal repensar el sistema i, per suposat, em sumo a reclamar més recursos, però també amb una mirada autocrítica de què hem de fer nosaltres, no? Deien els pacients en aquest estudi, gestionar las emociones de familiares y acompañantes es algo que inquieta a la gran mayoría de pacientes. Algunos pacientes vienen tratamiento en soledad porque no quieren herir a sus familiares. Novament, ens enfoquem al pacient i sovint desatenem el familiar. I a vegades, és una, bueno, això se sap des d'una corrent de la nostra disciplina, que és la teràpia sistèmica, la família com un sistema, que si no tractes el fill i, o ajudes els pares a com donar aquesta informació de males notícies o no ajudes a la mare, que està la cuidadora principal, doncs el sistema sempre és on és. Per tant, hem de mirar, hem de fer un traje a mida. Quan entrem a una sala d'aïllament i parlem amb el pacient, el primer que preguntem és qui vols que estigui present. Jo m'hi trobo, en altres àmbits no, però el 99% dels casos vull que estigui la meva dona aquí al costat, o el meu home, el meu fill, i això ho hem de poder analitzar, treballar, i a vegades doncs, no, el pacient marxa, o el familiar marxa, i t'expliquen coses que has de poder treballar, i tot això requereix temps. I, per tant, novament, no una cosa de la disciplina, perquè veiem molta atenció psicològica, però les nostres infermeres necessiten més temps per poder fer això, perquè possiblement són les persones que més coneixen el pacient. Però si tenen unes ràtios enormes o el metge de visitar 10 pacients després, quan pots fer aquesta comunicació empàtica? Quan pots estar realment disposat pel pacient? Quan pots escoltar el pacient mitja hora perquè aquell dia et necessita? No? Si després has d'escriure informes, has de publicar articles, on queda tot això? No? Parlàvem amb el doctor Escarravilla abans de què és el que passa, quan ens passa això, no? Diem metges, però també psicòlegs, clínics, infermeres. Quan espera aquesta capacitat empàtica? Perquè tots naixem amb aquestes ganes, tots estudiem les nostres carreres volent ajudar, no? Però després et trobes un currículum ocult a la institució on vas, on potser es prioritza més els articles simbòlics, el poder escriure els cursos clínics, o etcètera, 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 no? Això ho hem de poder recuperar, ho hem de posar sobre la taula i hem de poder reconèixer també i això és l'important, en el fons. Hem vingut a fer això, no hem vingut a fer altres coses. Més idees, més insights. Volver a la vida genera angustia a los pacientes una vez acabado el tratamiento. Se detecta que algunos pacientes tienen problemas para retomar su vida laboral. Tras finalizar el tratamiento, según los pacientes, el sentimiento que prima es el miedo. Una vez finalizado el tratamiento, los pacientes no se ven preparados para volver al trabajo. En general, los pacientes consideran difícil volver a los distintos ámbitos de su vida una vez terminado el proceso oncológico. Ja ho assenyalava al inici, els tractaments no poden acabar amb la finalització dels tractaments mèdics. Hem de poder acompanyar un moment que és molt complicat, perquè tens una situació que potser doncs, no t'has sentit prou acompanyat amb la parella i això t'ha fet un tomb. O la vida que tu abans portaves amb tota la bogeria, la hiperactivitat, els congressos i jornades en les que anaves, potser ha perdut sentit. Com encamines una vida que ha canviat? No? Doncs tot això requereix acompanyament. No podem deixar de la mà del pacient i creure que estem fent bé la nostra feina, no? Podem tenir una pacient jove que ha perdut el sentit, la seva professió d'arquitectura, o que realment no té la capacitat per poder-se concentrar o ha tingut un rebuig, no? Un metge ocular i no pot centrar la vista en l'ordinador. Què tenim? Què podem fer amb tot això, no? Hem de poder acompanyar.
Se identifica una necesidad de apoyo psicológico que no está cubierta ni para el paciente ni para la familia. Los pacientes consideran que uno de los momentos clave en el que más importante el apoyo psicológico es una vez están curados, una vez que están bien. El apoyo psicológico que proporciona el hospital es insuficiente. Los pacientes consideran que es importante el apoyo psicológico tanto durante como después de la enfermedad. Y en ocasiones los pacientes tienen que acudir a asociaciones para poder disponer de apoyo psicológico. Gran tema. ¿Volem una societat que externalitzi l'assistència psicològica? Jo no. Jo vull que els nostres pacients tinguin la qualitat formativa que requereix treballar com a facultació en un hospital. I això no vol dir que aquest professional no ho faci igual de bé o pugui fer igual de bé. Parlem psicòlegs, especialistes en psicologia clínica que tenim a l'hospital i que hem de poder atendre els nostres pacients. I és veritat, quan no podem, hem d'externalitzar i quan tenim només 4 visites als familiars hem de poder falcar-nos de la EFC o de l'Oncolliga o de qui sigui. Però no ens hem de dormir. Que el tercer sector ens ajudi a cobrir les mancances no ens deslliura de la responsabilitat d'haver-les de cobrir dins del sistema. I això forma part de la malaltia. Deia un paliativista que m'agrada molt, jo vinc del camp dels paliatius, també és un àmbit que avui no tocarem, però que crec que també hem d'acompanyar millor quan les coses no van bé. Deien, el sufrimiento aumenta mucho nuestra sensibilidad a pequeños detalles de amabilidad o descortesía. Pequeños detalles tienen un fuerte efecto placebo, que us he de dir, sobretot els que heu viscut una situació de vulnerabilitat, no? Per tant, la pressa, l'urgència, el llenguatge tècnic, el no tenir temps per, no és percebut com nosaltres ho percebem ara, és percebut amb molta més duresa, no? De la mateixa manera que t'afecta aquest metge que s'assenta i que explica d'una manera més càlida, pues, també té un impacte diferent. Ja vaig acabant. Otros pain points, últimes diapos, que es detecten, doncs, el lugar en el que se comunica el diagnóstico no és l'adequat. Les càmeres d'aïllament de l'hospital clínic se consideren demasiado pequeñas y los pacientes echan de menos la luz natural. Bueno, clar, jo vinc d'un altre lloc, no vinc d'aquí, eh? Això és el Sloan Kettering Cancer Center. No vull que arribem aquí, o no sé si arribarem aviat, però no pot ser. No ens podem acostumar a tenir les instal·lacions que tenim. A mi em fa vergonya. La sensació de poder atendre un pacient en un lloc digne és fonamental. És igual de fonamental que altres coses que en parlarem o hem parlat. I sí, hi ha espais que estan cuidats i humanitzats, però sovint els nostres espais, Déu-n'hi-do, els espais de salut mental, tenim unes sales que jo penso, ostres, quan tinc un pacient jove amb leucèmia i amb clínica ansiosa, jo no sé com el puc visitar aquí perquè genera claustrofòbia només entrar, no? Tenim una bona notícia, ja sabeu, fa un mes es va firmar un pacte, com us deia, jo treballo també a presidència, llavors estic molt content d'aquest pacte que finalment culminarà d'aquí molts anys, no?, amb un nou espai en l'Hospital Clínic i esperem que el puguem veure. Mentrestant, tenim feina i un plaer fer-la amb vosaltres. Sí, gràcies. Fa una mica de vergonya parlar de la meva història, però bé, preneu-ho com que sóc un exemple més d'un pacient que ha arribat aquí al clínic i parlaré una mica de la meva experiència que he tingut a l'Hospital Clínic i també on em vaig tractar prèviament, però intentar una mica donar veu a la resta de pacients que han passat, tant els companys que han patit la mateixa malaltia com qualsevol persona que acaba passant pel clínic. Aquesta sóc jo, amb 25 anys, quan em van diagnosticar un linfoma de Hodgkin. Jo vivia en Alemanya en aquell moment, la foto era uns dies abans de que tornés a Granollers, que és d'on sóc, perquè em diagnostiquessin un linfoma de Hodgkin. Tot va ser... Intentaré tot va ser doncs, el típic de que notes un gangli inflamat, no sabia què podia ser, feia dies, ja la setmana es controlava molt malament, tenia tot de dolor també per tota aquesta part. Al final, doncs, evidentment, es va descobrir que era tota la part afectada que tenia del sistema linfàtic. Vaig tenir la sort de que em van poder diagnosticar molt ràpid. El primer lloc on vaig anar va ser l'ambulatori i em van enviar cap a... Algú passa, no pot ser que em receptis un paracetamol per a algú que tingui inflamat. Vaig anar bastant ràpid a l'hospital el mateix dia i en diversos dies ja vaig tenir
el diagnòstic i em van començar a fer proves. Doncs les biòpsies, TAC, bueno, tot, diferents proves com per acabar de posar-li nom i cognoms a la malaltia i saber en quin estadi estava. En aquell moment, bé, primer a l'Hospital de Granollers no et poden tractar, no em van poder fer totes les proves que havia que m'havien de fer. Vaig anar al taulí de Sabadell per taulí a fer-me els PET-TACs. Vaig anar a l'Hospital Sant Joan de Déu, que venien aquí. Doncs em creava curiositat, jo amb 25 anys a l'Hospital Sant Joan de Déu, anar-me'n a tractar. Aquí és on em van fer la preservació de l'ovari. També Clínica Sagrada Família. Bueno, vull dir, en un mes vaig conèixer molts hospitals i diferents centres mèdics que no se m'havia passat pel cap en aquell moment. Així que va ser una mica d'un període d'incertesa i més doncs, per haver de deixar un altre país, una feina, torna, explica per què tornes a estar una altra vegada aquí, una mica doncs, el xoc del diagnòstic i més una mica com l'haver de donar explicacions. Com em sentia que havia de donar explicacions de, ostres, Clàudia, què tornes a fer? Per què estàs per aquí una altra vegada? I explicacions a tota la meva vida que tenia allà de per què de cop i volta deixava una altra ciutat. Doncs em van diagnosticar un linfoma de Hodgkin i vaig començar a fer-me el tractament habitual a BC de que et fan una primera línia de tractament amb un linfoma de Hodgkin a l'Hospital de Granollers. En allà, què passava? Que jo em sentia, és només doncs, anava a l'hospital de dia, potser ara no sabia dir quina capacitat tenia, potser unes 10 o 15 persones que poden estar rebent tractament a la vegada, però jo allà estava molt desubicada. Evidentment, sempre vaig tenir un molt bon tracte, teníem molt més espai, considero que aquí en el clínic, però em notava desubicada, doncs no sabia qui era la resta de gent que s'anava a tractar allà tampoc, ni si és que estaven tenint la mateixa malaltia que jo o allà entrava tothom. Crec que sí. Llavors va ser una mica la meva experiència a l'Hospital de Granollers. Va ser bona en un principi, però també després, vista en perspectiva i haver-me enviat aquí al clínic a tractar-me, doncs ho veig amb uns altres ulls. En aquell moment pensava, doncs, m'aferrava a tot el que em podien dir o doncs, has de fer això o l'altre, però després vaig veure també una sèrie de mancances que a la que arribes a un hospital més gran de referència, doncs t'adones una mica de tot el que li faltava. Això va ser la primera línia de tractament. Al principi, doncs, semblava que anava tot molt bé, inclús a la meitat del tractament ja em deien que ja estava en remissió completa, però que havia de seguir acabant de fer la línia de tractament. Vaig acabar el tractament i al cap de... Sí, això, vaig acabar el febrer del 2015 i al cap de dos mesos jo ja sabia que allò no havia funcionat bé, o sigui, jo seguia trobant-me malament. I recordo, a més, de plantar-me a l'hospital i dir, mira, escolta, que aquí passa alguna cosa que jo segueixo veient que no estic bé. Inclús em van dir, això no funciona així, tu no pots perquè vinguis a perquè et pensis que ara tornes a notar el gangli inflamat o així, pots decidir tu si estàs bé o no. Evidentment, doncs vam veure que no estava bé i ràpidament, això va ser el moment de recuperació, que potser van ser 2-3 mesos. Sembla com molt intens, però va ser molt poc temps la primera prova superada. A més, jo vaig dir, ah, doncs ja està, ja vaig... M'han dit que a la meitat del tractament ja tinc remissió completa, jo intento tenir com tot organitzat, doncs ja em vaig apuntar a un curs per estudiar i, bueno, per poder tenir classe. I vaig començar a estudiar, que encara tenia... Estaven els dos últims... cicles. I dic, ja està, si m'han dit que a meitat de cicle ja estic curada, doncs jo ja m'apunto a fer altres coses, doncs ja vam veure que no. Llavors, va ser quan vaig aterrar aquí al clínic, em van enviar directament, doncs perquè em van dir que era el millor lloc de Barcelona on podien tractar-me amb el meu cas, amb el linfoma, on teníem els millors especialistes.
Així que, una altra vegada, vaig, doncs, això va ser, suposo que durant l'estiu del 2015, vaig tornar a fer proves, tornar una altra vegada a passar pel mateix procés. Em va tornar a fer una segona biòpsia d'un altre gangli, era com allò que dius, ja sé per on què m'han de fer. Ja sé els diferents passos, perquè ja ho has viscut una vegada, doncs ho vius una segona vegada. Torna't a posar-te un catèter, vius una mica l'experiència, torna't a rapar el cabell, etcètera, etcètera. Llavors ens vam posar en marxa amb la segona línia de tractament, que és quan vaig començar a rebre tractament a la InterUnit. La meva experiència a la InterUnit, que és un lloc, suposo que la majoria de vosaltres sabeu com és l'espai, jo no l'he tornat a veure des que va haver-hi una remodelació, així que suposo que va millorar l'espai, però és un lloc molt, molt, molt petit, en aquest moment, 2015, on hi havia sis butaques, i dona gràcies que tenies el teu acompanyant aquí al costat, però estàvem allà tots ficats. Que pobres, que a mi ja sempre em sabia greu per les infermeres perquè no tenien quasi ni un espai suficient com perquè tu estiguis en un entorn més així agradable. Això va ser una mica doncs, tota la meva experiència dins de la InterUnit. Per exemple, doncs això, coses que em van passar durant tot aquell temps. Jo aquí rebia el tractament 5 dies seguit i després m'anava amb la quimio cap a casa. A l'espai on tu, els doctors t'atenen i t'expliquen com va el procés i tot, era una saleta molt petita on te feia la mateixa exploració, on te feien un electrocardiograma, però no, per mi no era un espai en condicions. Després vaig descobrir que hi havia les consultes externes, cosa que no m'havien enviat. O sigui, al primer moment de tractament sí que van atendre allà, però després jo ja no vaig tornar mai més a l'edifici de consultes externes durant tot el meu procés de la InterUnit. Llavors, crec que faltava una mica com d'espai per sentir-te més còmode. Però això, que avui en dia sé que va haver-hi una ampliació. I on aquí també sempre em notava, tenia molta confiança amb la nostra, nostra, perquè penso que és la meva i la de tota la família, perquè ens tenia tots a la vegada, però tens molta confiança, però al final el teu dia a dia, o qui saben com t'has trobat, com has passat la nit i tot, són les infermeres, inclús. Moltes vegades amb qui parlàvem més érem amb els administratius, que t'han de donar l'hora per demà, has de coordinar-te i li has de començar a jugar, deixa'm venir més tard o no em posis aquesta prova tant d'hora que vinc de fora. Era una mica com la gent amb la que li tornaves a preguntar, escolta, i això que m'han programat per demà, què és? Perquè no m'ha quedat clar i sempre necessitaves com una segona ajuda també dels administratius que et deien, vale, programa't això o això o altre. Una mica com que tots estan dins d'una cadena i t'ajuden, cadascú fa una mica la seva funció. Però bé, era una mica la meva experiència en el temps que vaig estar a la InterUnit. Què va passar? Que vaig em vaig sotmetre a un trasplantament autòleg el 2015, el 23 de desembre. Llavors vaig estar, per primera vegada, en les càmeres d'aïllament del clínic. Jo recordo aquí també que jo vaig estar fent el tractament durant l'estiu, els tractaments de quimio, i evidentment doncs, fins que no hi havia un lloc, un espai per poder entrar a la càmera d'aïllament, no em van avisar. Doncs van passar 2-3 mesos entre l'última línia, entre l'última quimio i el que pogués entrar a una càmera d'aïllament. I jo em vaig prendre una mica com unes vacances. Sí que és veritat que ja era com, ostres, ja torno a començar a fer una altra vegada la meva vida, ja m'estava creixent el cabell i ara torno a entrar. Que és el que comentava el Bernat, que les càmeres d'aïllament doncs, són petites, no tenen l'espai, o sigui, l'espai és el que és, no tenen llum natural. Llavors, si hi havia un dia que tu estaves allà, que no eres capaç ni d'aixecar-te del llit, no sabia si a fora plovia,
feia sol o el que passava. I sempre pues, el que t'explicaven els teus familiars o qui fos. I et trobes una mica a faltar el sentir-te doncs, en un lloc més agradable, perquè tu allà estàs tens el cos que ni se t'aguanta, fan un dia de ràdio i no pots ni aixecar-te, que amb prou feines t'aixeques per anar fins al lavabo, que eren 2 metres, i això a mi, per exemple, ja em costava, doncs... bueno, l'espai és el que és i també doncs, estaria xulo que poguéssim tenir millors condicions. Aquí, doncs, bueno, he volgut posar diferents moments de... Doncs un dia te feien unes proves, altres dies venien els amics a veure't, distreies, no ho sé. Bé, eren moments que passes. Després, un dia buscant fotos, és una època en què tampoc no tinc com un gap. No vull saber res de lo que estic passant aquí dins. I tinc com molt poc material en aquest sentit de vols al final acabar sortint d'allà dins perquè no ho vols ni recordar. Jo a vegades mires la vista enrere i t'has de tornar a plantejar de tot això em va passar algun dia i vaig estar 4 anys malalta, no m'ho acabo de creure a vegades en aquest sentit. Bueno, aquí un cop ja vaig sotmetre'm al trasplantament autòleg, vaig tenir la sort d'anar a un pis d'acollida de la Fundació Josep Carreras, que és quan els vaig conèixer. Jo fins aquell moment, jo no coneixia la Fundació Josep Carreras, fins que no em van enviar a un pis d'acollida. Què vol dir? Que jo en cap moment vaig fer la búsqueda de... Vaig a veure quina malaltia tinc. Vaig a veure si hi ha més gent que li estigui passant el mateix. En el meu cas, perquè no tenia, no l'interès, sinó que com que m'aferrava tant a el que em digués el metge, jo em creia ciegament que si m'estava dient que tenia allò i que havia de fer aquell tractament, no li donava més voltes i és al final aquí has de confiar i creure en el que et diuen els metges. I perquè no volia com posar-me amb el pitjor, de començar a buscar informació, que evidentment doncs, has de buscar informació que sigui veraç, i posar-me més nerviosa del que ja podia tenir en pensar que haig de superar allò que m'estan dient que haig de fer, aquella línia de tractament. Llavors va ser quan vaig conèixer a la Fundació Josep Carreras, que després, un cop ja dins del pis d'acollida i més a més la seva feina, acabar treballant-hi afortunadament, doncs, vaig veure que tu podies posar-te en contacte amb altres pacients, cosa que a mi tampoc pues, no se m'hagués passat pel cap. Ningú m'havia parlat o dir, mira, existeix un grup de joves que estan passant. Tens un doble a una altra punta d'Espanya que està en el mateix moment que tu, té la mateixa edat, esteu en el mateix moment del tractament. És que... Hi ha moltíssima altra gent. Clar, jo al cap dels anys he anat coneixent altres pacients i dius, però si és mi alma gemela, si és que estem alineats amb tot. I dius, ostres, no estava sola. Clar que no estava sola, però jo estava en un hospital de dia amb 10 persones més i la segona persona més jove, que encara me recordo, que era una senyora que tindria uns 45 anys i per mi allò, no sé, semblava ja que era una persona adulta. Clar, però jo en aquest moment em veia molt jove i encara me'n recordo que les infermeres em deien ui, una vegada vam tenir un noi que acabava de fer 18 anys i ens va costar molt posar-li el catèter. I tu, bueno, és que estan parlant d'algú extraordinari que va venir aquí amb 18 anys que va tenir càncer. I dius, vale, que sóc jo la següent que ha passat per aquí amb 25 anys. Era algo que no m'entrava pel cap de que pogués estar allà amb... Pues, com sentir-me jo l'única en el món que estigués patint aquella malaltia. Crec que n'hi havia més, però tu et penses que estàs sola amb allò. Bé, llavors aquí va ser el moment pis d'acollida dins de la Fundació, doncs que evidentment va servir per sortir de la càmera d'aïllament, no passar el Nadal allà ficada,
i poder doncs, també sortir a donar una volta per la manzana del clínic, no massa més, i anar doncs, fent totes les visites que tenia a les visions, que tens durant una recuperació del trasplantament. Llavors, a partir d'aquí, jo vaig ja estar amb el trasplantament autòleg que he rebut. Jo crec que ja hi serem i ja aquesta vegada sí. Llavors, doncs, pues, evidentment, vaig intentar una mica com tornar a la meva vida d'abans, intentant doncs, agafar la bici, que és una de les meves passions, m'agrada molt anar amb bici, llavors era de, ostres, el dia que tornes a agafar una bici després d'haver patit un total tractament, les emocions eren heavy, diguéssim. Doncs divertir-me, viatjar, una mica cuidar-me en aquest sentit, perquè com que també et deixen anar, dius, ara ja està, ja hem acabat el teu tractament, però tu has de seguir fent la teva vida. Això va ser el 2016, després a l'agost encara vaig fer-me, em van tornar a detectar que hi havia alguna cosa, i vaig estar un mes fent radioteràpia. En allà encara recordo que jo la notícia, quan me la van dir, jo estava en el tren tornant de Barcelona a Granollers i em va trucar la doctora per dir-me, mira, que les proves, el resultat de la prova del TAC ha anat així. Hem vist això, has de començar un tractament, t'estaràs tot l'agost venint cada dia a les 3 de la tarda per fer 5 minuts de ràdio. Llavors jo tot l'agost en aquí per venir a fer-me els 5 minuts de ràdio diaris. Clar, jo me'n recordo d'anar sola en el tren, posar-me a plorar, com dient, és que no pot ser, és que jo acabo de recuperar-me d'un trasplantament i ara m'estàs dient a l'estiu que torno a tenir recaiguda. Bé, doncs sí. Segurament no van ser les formes, jo entenc també doncs, que hi ha a vegades pressa per explicar segons quines situacions, i no et faran venir per dir-te, mira, que demà comences a fer això. Bé, evidentment, es comunica com es comunica, però sempre recordaré aquell moment perquè jo després arribes a casa i li has d'explicar als teus pares que m'acaben de trucar i ara de tornar a començar. Bé, què va passar? Que el 2017, una altra vegada, vaig tenir una altra recaiguda i ja ja sent pacient d'aquí del clínic, i ja van anar una mica més per feina i em van fer un trasplantament al·logènic, el donant va ser el meu germà, i aquí ja va ser una mica com de anem per feina, farem pocs cicles de quimioteràpia i ja la que puguis vas a trasplant. Això va ser doncs, el moment, fas més proves, anem a l'hospital. Ara aquí ja vaig abandonar la Interunit i vaig conèixer l'hospital de dia de una cosa que estava sentint a una sisena. I res, doncs allà, doncs, en aquest cas, sí que els espais són més grans i tens tot un, com una sala molt, molt gran i després hi ha les altres sales petites i doncs, la qualitat era diferent. S'agraeix en aquest sentit. I llavors doncs, vaig ser una altra vegada, vaig tornar a la quarta planta, a la càmera d'aïllament. Encara recordo quan em van tornar a veure els infermers, com em van dir, tu ja t'hem tingut aquí, no? Fa un any o un any i mig. Clar, ells et troben quan ja estàs en allà, no prèviament tu amb les seves sessions de quimio i tot. I va ser una mica doncs, els dies que vaig viure aquí dins de l'hospital. I el màxim que arribava era a la finestra d'un dels passadissos, perquè com sabeu només es pot caminar per la tercera i primera, crec. Llavors, l'espai per fer esport és reduït, o pujar a la terrassa amb tot el catxarro que tu vas pujant tot això i que els metges no et recomanaven que fessis perquè hi ha unes escales i com allò caigués al terra i t'entrebanquessis, se te'n va tot el catèter i tot. Bé, vull dir, és una liada.
Es que no em deixaven, però dic, com no voy a salir? És que, a ver, en ple setembre, que bueno, pues eren una mica els espais, perquè inclús a la zona de baix, a la planta, diguéssim, de carrer, per allà crec que no surts o no pots sortir o la gent no acostuma a sortir. Llavors els llocs són molt reduïts. Jo encara recordo que hi havia un home que es posava el vestido de traje de fer esport i es feia els passadissos. Llavors cada dia feia una hora i però a vestit esport, com si anessis al gimnàs. Però, evidentment, ell feia els deures. A mi m'obligaven una mica a... Deien, va, Clàudia, que has de fer alguna cosa. I dic, que no puc aixecar-me del llit. Bé, sí que tu estàs en allà, que vas fent, et diuen, avui toca tot el dia de radioteràpia, o avui farem aquesta prova i després et donem el gelat. I, bueno, el gelat amb el gel. Però tampoc tens més estímuls de que puguin estar acompanyant, pues, encara recordo que hi havia, van posar una fisioterapeuta que estava allà una mica com que de cop i volta havia aconseguit poder acompanyar els pacients, doncs perquè és importantíssim estar en bon estat de forma perquè la recuperació sigui molt més ràpid i molt millor i tu has d'entrar amb les millors condicions com si anessis a fer una marató per després poder recuperar-te molt més ràpid. Jo durant els 4 anys que vaig estar malalta no considero que estigués en un bon estat de forma perquè m'havia anat com deteriorant amb el temps i llavors és com que costa molt recuperar-se perquè segueixes arrossegant tota la toxicitat que has tingut dels últims mesos. Al final doncs, has d'acabar recorrent-ho i dius, vale, vaig a un nutricionista o una dietista el que me pugui fer una dieta més especialitzada. Perquè jo recordo que el primer que vam pensar quan em van diagnosticar va ser què puc fer jo, a part de vosaltres em poseu el tractament, els medicaments i tot, però què està dins les meves mans perquè tot pugui sortir millor o vagi o sigui més àgil o que tot sumi. I jo vaig pensar que l'alimentació era molt important. Doncs el primer que vam fer va ser anar a una nutricionista privat perquè em pogués fer una pauta d'aliments que puc menjar. I el que deies de et trobes amb moltes baralles entre pacient i cuidador de has de menjar això o l'altre, jo recordo que era bastant una baralla constant del tema de l'alimentació perquè tu fas el millor que pots, però tampoc ningú t'ha dit de solo pots menjar-ho o intenta fer aquest tipus de dieta. Intenta menjar més aquests aliments que segurament que t'ajudaran més que uns altres. A la vista està que al final tothom és de si et ve de gust això, menja això. I ja està. Que et digui que no et prenguis una Coca-Cola? Pues no, vull dir que al final sí que... Però bé, l'alimentació ajuda, l'esport també ajuda, tot el tema de l'exercici físic, i també doncs, la part de la salut mental, la part de poder seguir, doncs, d'estar acompanyant en tot aquest procés. Sí que vaig tenir la sort, de tant quan estava a l'Hospital del Granollers com aquí, de que fessin una primera sessió amb un psicòleg, però no vam passar a la primera sessió, perquè veuen que estàs ok, llavors, pues ja està. Però clar, segurament necessites ajuda tu durant el tractament, ajuda la teva família. Jo encara recordo que ma mare va estar de baixa per poder acompanyar-me en tot el procés, una de les vegades, perquè les altres doncs, tampoc no podien anar seguir treballant. I jo vaig tornar d'alta, però em van donar l'alta abans a mi, que la meva mare encara va seguir de baixa, pobra. Un cop jo recuperada, doncs perquè ella no estava preparada per tornar després d'haver estat cuidant a la seva filla. Doncs no em vull imaginar que tenir una filla malalta. Doncs bé, ella va necessitar més temps en aquest sentit. Doncs la part de la salut mental també considero que és molt important i sobretot el que hem parlat
tota la part del trasplantament. I sobretot en el moment en el que tu ja acabes de viure com la teva experiència dins del tractament en si, de superar la malaltia, però a la que comença el teu procés de recuperació, deixa't anar de la mà i t'agafa por de dius, i ara què? Sí, i ara què amb molts aspectes? I ara què? De com seguirà sent les meves rutines de visita? Com, què haig de fer? Haig de seguir venint 3 dies, després vas 2 dies, després vas un cop per setmana, després un cop al mes, després així, i acabes visitant una vegada a l'any amb la teva hematòloga i no dius, tot l'any també. Afortunadament, vull dir que no sigui així. Però clar, t'entren totes les pors que no has pensat o que no has deixat que entressin mentre tu estaves centrant tots els esforços per recuperar-te d'una malaltia tan important com haver de superar un càncer. Després pues, et venen tots els dubtes de quan puc tornar a començar a treballar, puc tenir el meu gos. Aquí va ser el dia que ens vam tornar a trobar després de pues, setmanes sense veure'l. Estava més content ell que jo. Pues et sorgeixen com molts dubtes que ningú t'explica i que et penses que l'hematòleg no és la persona que te l'ha de resoldre, perquè no és ell qui t'ha de dir pots començar ja a treballar o si creus més convenient fer això. No, suposo que hi ha altres tipus de personal sanitari que pot ajudar més en aquest sentit. No em vull allargar, ja m'he allargat massa. Això va ser el moment de la recuperació, que va, doncs, vaig estar al final ben bé un any en poder una altra vegada tornar a estar en el mateix estat físic o de salut, perquè al principi doncs, que no pots anar ni pel carrer sola perquè no et veus amb cor de sortir al carrer i que pugui passar alguna cosa a nivell físic. Hauré de trucar que em vinguin a buscar. Doncs una mica la recuperació va ser llarga, però suposo que afortunadament més curta que altres pacients que encara doncs, arrosseguen més efectes secundaris o el rebuig, l'AIDS o altres problemes que derivats de la malaltia que tampoc no te les expliquen en un moment. I després és quan te n'adones que et venen molts que dius, no sé si m'heu tractat això, però ara tinc aquí una sèrie de problemes que jo abans no els tenia i ara m'haig de centrar en els problemes derivats d'haver fet tot un tractament quimioteràpia, radioteràpia, trasplant. Ja està, no vull enrotllar-me més, si teniu alguna pregunta, però crec que està molt clara en aquest sentit. És una mica de fer també de compte, però és que heu participat en el projecte i us volem explicar on està el projecte ara. Com m'ha dit l'Àlex, doncs, encara estem acabant de madurar-lo per poder tenir-lo bé i a punt, però sí que us volem explicar una mica com hem fet tota la part de metodologia, per detectar aquestes necessitats i una mica els resultats que ja podem presentar. L'Andrea d'Atenea i la Jessica de l'Observatori. Gràcies. Doncs, com deia Joan, però em venc plantant una mica els resultats del treball de camp. La idea és tot això que s'ha explicat, que explicava l'Alexandra, no? Doncs també deriva, diríem, els recursos, etcètera, d'aquest recull de necessitats que la Clàudia ha explicat molt bé, jo crec que en primera persona, no? El que es tracta és justament tot el que has anat explicant, doncs veure diferents perfils de pacients, si coincideix en les experiències, anar-les estandarditzant, o sigui que podem posar una mica de metodologia a tots els casos d'experiències. Ai, però que no sé com es passa. Val, doncs això a nivell metodològic. Per recollir totes les experiències, una de les tècniques habituals es diu grup focal. Crec que la gran majoria
de persones que esteu aquí, esteu familiaritzats, s'ha fet en aquest propi espai, ja se'n fan molts de grups vocals i es tracta de fer grups més o menys reduïts, unes 6-8 persones perquè tothom pugui participar, dir la seva. De fet, Clàudia reconeixia amb algunes frases que vas fer peça per a alguns grups vocals, així que reconeixem algunes frases ara. I la idea és això, traçar primer als professionals el recorregut del pacient, fer-ho amb els professionals de l'equip, el que es diu, això, el procés i el patient journey map, que són tots aquests passos que es va passant des del diagnòstic fins al moment de l'alta, i estandarditzar les experiències. Val? Per tant, simplement això, molt important tenir en compte quines variables s'utilitzaven i quins perfils de pacients. Per què? Perquè justament crec que, de nou, la Clàudia ho ha explicat superbé, no és el mateix trobar-te amb aquesta experiència sent de Barcelona que trobar-te amb aquesta experiència sent de Granollers, que inclús sent de fora de Catalunya o de fora d'Espanya, que també hi ha hagut casos i que també hem fet algunes entrevistes per recollir aquesta experiència. Per tant, com a variables clau, el que es va utilitzar principalment, es van fer com 3 perfils. El primer, tenint en compte tractament només de quimioteràpia i radioteràpia i que visquessin a l'àrea metropolitana, per tant, experiència a Barcelona. El segon grup, la variable que canviava és que tenien pacients de Barcelona i també de fora de Barcelona. I un tercer grup, que ara sí, volíem veure, perquè és molt diferent, les experiències del trasplant. Com deies, no? Hi ha un aïllament a casa i un altre tipus de necessitats. Per tant, diguéssim que aquests van ser 3 tipus de segments que es van identificar i es va complementar amb algunes entrevistes, com dèiem, de pacients CAR, que és una teràpia doncs, molt diferent i amb estats diferents, i amb pacients de fora, inclús d'Espanya, perquè sabien que hi havia un perfil habitual i, per tant, l'entorn serà de fora i tindran una sèrie de pacients diferents. Tot això, com es fa? El que dèiem, o sigui, al final el que es vol és identificar per cadascuna de les fases i per cadascun dels perfils les necessitats. I pain points, que també comentava abans el Bernat, que són aquests punts de dolor on després s'identifica com per fer accions de millora i és el pla que a futur es fa com a objectiu al projecte. Val? Per tant, simplement és estandarditzar, sistematitzar. Sempre diem que no és el mateix dades quantitatives, un Excel, no? Que pots tenir milions de dades volcades en un document, que les dades qualitatives, que no? Són hores de dedicació, és temps, és paraules, no? Agrupar paraules és molt més complex que agrupar números, no? Inclús treure troballes també arrel de cadascuna de les experiències. Total, que no em vull estendre. Hi ha una tècnica com més de software pur i dur, ara cada vegada n'hi haurà més amb intel·ligència artificial, que ja ho donaran superautomatitzat, però que això el que ajuda és a identificar tendències, sí, de què estem parlant, no? Tothom que parla de càmera d'aïllament i d'espai, doncs ara veiem un munt de tendències sobre el propi espai. Càmera d'aïllament i necessitats de nutrició o de fisioteràpia, es tracta d'anar agrupant. I un cop es fa aquest anàlisi, es volca en aquest li diem mapa de tendències, que és com una manera de mostrar-ho, no? De poder-ho explicar. En mapeses, simplement seria això. I amb l'objectiu d'identificar grans troballes en cadascuna de les fases, que ara és el que la Jessica aprofundirà una mica, però simplement seria en aquest sentit. Diagnòstic, doncs temes de comunicació, tractament, temes d'informació, però bueno, no entro perquè no tenim que fer. Bueno, ja m'han res una miqueta perquè tant el Bernat com la Clàudia ho han anat explicant, però bueno, us he posat una mica doncs, de cada gran àmbit, no? En quin percentatge més o menys vam trobar les coses, no? En aquest cas, doncs, per exemple, l'impacte de la notícia i la gestió de les proves diagnòstiques era del que més van parlar els pacients. I quan dic els pacients, dic de grups focals i entrevistes. Vull dir, això és l'anàlisi de tots junts. També l'hem fet per separat, però per presentar-ho era més pràctic fer-ho tot junt. I també us he volgut ensenyar alguns literals, no? Que també ho ha fet el Bernat. Per exemple, de l'impacte de la notícia, parlaven molt d'això i de que el que més els preocupava als pacients era viure. O sigui, aquest era el primer impacte que van rebre de la notícia. La gestió de proves. Tenim gent que els van explicar molt bé què eren les proves i altres exemples que deien quan pedia informació no era capaç de dar-me-la, no sabien que era un fet. La noia que estava citant, en aquest cas. La comunicació del diagnòstic, la importància, com abans també, bueno, ho heu dit tots dos, no? de que se sàpiga comunicar. També tenim doncs, l'exemple del tren, que tu mateix has explicat. La informació general del diagnòstic. No ens hem trobat que hi ha pacients que volen saber tot, que només volien saber,
i pacients que no volien saber res i que tota aquella informació que rebien seria inútil en aquell moment perquè no estaven en disposició de rebre. En una altra part, el tractament, no? Pues bueno, ja s'ha comentat la càmera d'aïllament. La frase és com una pecera. Els que hagueu estat ja ho sabreu. M'ha parlat molt, no, de les relacions interpersonals, tant sentir-se com una càrrega, com aquells pacients que consideren tenir molta sort de que pues, bueno, pues la família es va fer càrrec, es van sentir molt cuidats pels seus pares. La informació del tractament. La gent no sap que és una quimioteràpia. Vull dir, i ho associes a una cosa terrible, però no sabes el que és. I jo lo quería saber. Per això també, no, té sentit tot el que ens ha explicat l'Àlex al principi de la caixa d'eines, que jo me la imagino igual. Vull dir, perquè cadascú pugui anar allò que necessita en el moment que ho necessita, perquè, com ben vist, no tothom necessita el mateix en tots els moments. I fer una talla única a tots els pacients és inviable. Però bueno, és inviable, però si tenim la caixa d'eines, potser deixes. També, bueno, remarca molt, no, l'inici del tractament, la majoria va ser bastant ràpid, en plan diagnòstic a la setmana, pum, quimioteràpia. Cosa que espanta una miqueta, però en general els pacients ho agraïeu. I la necessitat d'especialitats com psicologia, fisioteràpia, nutricionista, no? Saber que existeixen, perquè després ho veurem més endavant, però algú sap què fa el treball social? Perquè quan ho preguntàvem amb els grups, poca gent sabia què era, esto del trabajo social. En quant al seguiment, falta la vida normal, però què és vida normal ara? O sigui, vida normal, que jo ja no tinc una rutina, ara com busco feina, com li dic al meu jefe a l'entrevista de feina, ei, que jo soy muy buena, però que mañana pasa mañana tengo médico. Clar, i amb el perfil d'adult jove, que encara molts no havien entrat a la roda laboral, era molt complicat. Les revisions mèdiques, amb por. L'exemple que poso aquí, ara ja han passat 5 anys, veig un poc més tranquil·la, però al principi això no és així. I l'atenció primària, també vam voler explorar una mica el tema de l'atenció primària i amb l'exemple que t'ho posa, no? Costa desenganxar-se del clínic. Costa molt i al final aquí, a la pacient, perquè no me'n recordo, ara després de 5 anys tornava al CAP per posar-se les vacunes. O sigui, i ella mateix, o ell, deia, pues això, que et costa desenganxar-te dels mitjans. Després vam fer una categoria a part, no? Perquè hi havia àrees que es tocaven a tot arreu, vull dir, no tenia sentit posar el suport psicològic al diagnòstic quan es parlava tractament i es parlava seguiment i es parlava en tots els àmbits, no? I aquests eren una mica els aspectes que més van sortir. Suport psicològic era una gran peça. El tracte dels professionals, l'impacte laboral i econòmic, perquè clar, o sigui, la Clàudia ho ha dit, no, anar a un pis. Ella va tenir la sort d'anar a un pis, però no tothom té la sort de poder tenir un pis d'acollida i a part de l'impacte de la malaltia, l'impacte de pagar un pis, amb els preus que hi ha a l'Eixample, doncs, home, és una preocupació extra, no? Aquí el suport psicològic, ho deia, una persona especialitzada. I com deia el Bernat, no només al pacient, a la família, o sigui, al final és tot el que envolta el pacient. Testimonis. Trobar a faltar gent jove, que tinguin la mateixa experiència que tu. Una noia ens ho explicava, el primer dia compartí habitació amb una chica joven i fue súper bien, no solo para mí, sino para mis padres, que también pudieron hablar con los padres de la chica. I poder compartir, no? El tracte dels professionals, la veritat és que habitualment surt bastant ben parat, per sort, que van parlar amb molta paciència. I és el que us comentava, del trabajo social no me hablaron, no sé ni què estamos hablando con el trabajo social. Aquesta és una figura que ens hem donat compte de que, bueno, segurament amb la caixa d'eines intentarem també donar-li un espai, potser no tant de què fa un trabajo social, no, però desplegar-ho amb les eines que et pot donar. I després, al finalitzar els grups focals, els hi vam demanar als pacients, de tot això que hem parlat, què diríeu que és més important? A què li donaríeu prioritat? I és veritat que els grups van anar sortint diferents coses, però si en algú coincidia amb tots els grups era la importància de la informació. Un lloc on trobar tota la informació
i testimonis. I que aquesta llop te la doni l'hematòleg. Per què? Perquè si no hi ha perill d'acabar a saber què encontramos en Google. La importància de comunicar i de no fer servir tecnicismes. Recordo una pacient que va dir, quan em van donar l'alta, em van dir «Usted tiene una resposta metabòlica completa». Pues muy bien, digo yo porque me lo sabía, pero mi padre me dijo, ¿qué es esto, hija? O hijo, ¿no? Voy a decir, claro, los tecnicismes, los profesionales estem acostumats, pero los pacientes no tienen por qué estar. Tenim que comunicar amb un llenguatge que entenguin. La interacció amb els pacients, perquè l'experiència deixi de ser solitària. Tant online com... Si tenim aquesta eina, podem fer online. Molts pacients ens deien, ostres, això del grup està molt bé. Quan ho tornem a fer? Tu, ostres, pues me sale mal, esto es una vez y punto, ¿no? Però bueno, mira, avui hem fet una jornada diferent i qui sap. I també, evidentment, el suport psicològic tant per pacients com per la família, perquè molts pacients ens referien que el difícil no només era gestionar les seves emocions, sinó gestionar les emocions dels seus familiars, que no era gens fàcil tampoc. I amb això doncs, us volíem fer una mica un recull, no?, d'aquelles cosetes que han anat sortint amb això que heu participat alguns, perquè veieu que, bueno, que s'estan treballant coses i que amb tot això és com la matèria més prima per començar a treballar amb la capsa d'eines i amb el llibre blanc, baròmetre, o li podem dir com vulgueu. I res, moltes gràcies. Si teniu algun dubte, pregunta... Jo tinc una pregunta. Aquí al clínic hi ha algun equip específic que porti els AIA? Que jo sepa, aquí mateix. Pacient jove. No. Que jo sàpiga l'únic hospital que hi hagi adults amb hemato, unitat de ja, sin el A de adolescentes, diguem, a Espanya crec que no hi ha. Hi ha unitats d'adolescents, a oncohemato, adolescent, a hospital pediàtric, sí que n'hi ha. Però ara està intentant Vall d'Hebron començar, en oncohemato no ha començat, a intentar fer l'adolescent per fer la transició cap a l'adult, però no ha començat en hemato i han començat des de la materno-infantil. Perquè ells tenen els dos hospitals, no? Que és més fàcil. Però, bueno, al final la transició, per exemple, entre Sant Joan de Déu i aquí es treballa molt bé, per exemple, o prou bé.